Benvinguts en el programa del paisatge a la taula. Fixeu-vos que tinc aquí una barra de pa, sí, una barra de pa per fer un entrepà. Per fer un entrepà, sí, ho ens heu demanat. Amb el tema del tàper, dius, escolta, també ens pots donar idees per fer un entrepà variat d'un valor afegit? Pues sí, i en David Colom del restaurant Hostalet ens ha fet una preparació que ens sorprendrà a tots i ens serà molt útil. David, què has pensat fer? Avui farem un entrepà complet, serà un entrepà de pollastre, pebrot i alvocat. Carai. Això és un estil mexicà, aquest pollastre. Vale, és un estil consistent, fantàstic, i que ens dona aquesta idea i aquesta consistència, i una idea molt bona per poder fer aquest entrepà que a vegades no sabem què posar-hi. Si anem d'excursió així, doncs el podem portar, serà fred i no tindràs problemes d'haver-lo d'escalfar i tot això. Perfecte, doncs anem a veure quins ingredients hi posarem. Doncs mira, tenim la barra de pa, tenim maionesa, alvocat, ceba, una llima, sal, pebre, oli que ha anat a comprar al consum, tenim pebrot vermell, pebrot verd i pit de pollastre. Perfecte. Doncs vinga, ja podem començar. Doncs podem començar. Sí, perquè ens ho heu demanat vosaltres. Amb aquests programes que s'està fet en David Colom del restaurant Hostalet ens va dir, escolta, el tàper, escolta, i com entrepans? Perquè a vegades agafem, volem sortir d'excursió, una sortida al matí, el d'allò, i no sabem a vegades què passar-hi, una idea nova, i li van demanar a David i han dit, escolta, deixa'm pensar-hi i us acabo de fer una proposta. I la veritat és que ens anirà molt bé, perquè ens donarà, sobretot, no només la base d'entrepà, que sigui nutricionalment, que sigui greu, i que ens doni un valor afegit que sigui bo. Amb la qual cosa, comencem, pel que veig, posarem pebrot, unes tires de pebrot. Pebrot, sí, tenen tires. Sí. Tant el vermell com el verd. Val. Fem una mica grosses les tires, que no... Val, perfecte. Una mica així que es vegi. Sí. D'acord, ja el posem a la paella. Correcte, que això és el que li farem, una mica d'oli, un tomba i tomba, que es cuigui una miqueta. Sí, ho deixem fondre una mica, que vagi deixant una mica l'aigua. Perfecte. D'acord, ja el podem posar. Ara se'l foc gaire fort, sinó que vagi fent de mica en mica. Vale, que va deixant les textures, les aigües, bàsicament vagi deixant a poc a poc i vagi deixant aquests nutrients que també quedin a la piella, eh? Molt bé. Un poc pebrot verd. Sí que ens dona aquestes varietats, també, pel que tu m'ho dius, amb els diferents tipus de pebrot que hi ha, i la temporada, quan sigui el moment que voleu, pugueu posar-li, en aquest cas, aquesta varietat, com si en podeu posar una altra varietat. Sí, el més corrent és aquest, el pebrot vermell, però el verd també ens donarà un gust diferent, i el color també serà més atractiu. Sí. Sí, perquè aquí a la Garrotxa tots nosaltres molta gent dediquem, agafem i aprofitem el cap de setmana a fer una caminata, a conèixer aquests espais que tenim aquí de natura tan macos i al mateix temps, doncs allò que deies, escolta, saps què? Ens en portem a l'entrepà. Clar que sí. Què hem d'allò? Doncs mira, és una manera que ens donarà, com aquí de poder fer una elaboració i que puguem tindre aquest entrepà d'una manera consistent i al mateix temps diferent. Posem el foc, que vagi... Sí, és ben bé anar posant una miqueta, eh? Vagi... També, lògicament, ha de ser una cuina senzilla. Sí, sí, sí. O fer un entrepà ha de ser una cosa senzilla, en aquest sentit, però no podem gaire estona per la preparació. Però aquest sofregit no podem fer més, eh? Podem fer-ne una paella grossa i després tenim per diversos dies d'anar fent. Ah, perfecte. Molt bé. I o per fer altres elaboracions, que si més no, aquesta la tenim i ja la tindrem feta per altres elaboracions. Si som una família gran, doncs podem fer per tota la família una paella gran i... Perfecte. Molt bé. Una vegada en podem fer per dolç. Ho fem al pollastre. També el tirem unes tires així, igual que hem fet amb els pebrots. Perfecte. Posem això així. Retirem. Posem això. Veus que bé? I netejant? Sí, no, perquè clar, aquí la cuina, el que cuina, cuinar i netejar. Netejar i recollir. Perquè el que passa, tu tenies que saber cuinar. Deixes tot i quan acabes d'ahir el cuinar el plat, clar, l'altre em mira i diu, bueno, i això ara qui ho neteja? Doncs per això, el millor que hi ha és mentre vas cuinant, vas fent la preparació, ja ho separes, ho reculls i així es pot netejar. Ja el maco de la cuina no és només cuinar, també és preparar les coses i després hi ha que netejar-los i deixar-ho ben net perquè així quan hi tornis i en definitiva tinguis la preparació ben neta. Perfecte. T'ho hem tallat. Molt i molt bé.
deixem fer una estona més. Ho posem així, David, així d'aquesta manera es veurà perfectament, mentre anem fent-ho. Molt bé, doncs ens posem ja amb el pa. Sí, anem preparant-nos ja la base. Fem el pa, el tallem. En aquest cas, un tipus d'una barra, d'un brus en aquest sentit de qualitat. Podrien ser, en aquest sentit, dos llesques de pa de pagès. Sí, potser el millor seria així, però... Sí, pel format, però també podeu demanar a la vostra fleca, fleca artesana, que aquí a la Garrotxa encara en tenim. Fleques que encara amb el forn de llenya o que estan treballant amb una qualitat i que sempre us recomaneu. Aneu i pugueu utilitzar aquest pa, potser a vegades no cada dia perquè no hi arribeu o està lluny, però de tant en tant paga la pena, gaudiu d'aquests pans de qualitat que tenim, que val la pena poder arribar-hi i gaudir-ho i tindre'n a casa, en aquest sentit. Ara agafes i li poses la base amb una maionesa, és correcte? Una mica maionesa, sí, no massa. Un punt, just un punt, és un llit, que dic jo, és com agafar el llit aquest, perfecte. D'acord, maionesa. I ara ens posem el pollastre. Perfecte, ara posem així. Just aquell puntet, fixeu-vos que ha estat uns minutets. Després ja li posem el pollastre. No estem fent un sofregit, estem fent un... Correcte, és un toma i tomba perquè ens doni... que no sigui cru, cru, el que és el pebrot i això, però no tampoc és el sofregit, allò que quedi no ben cuit, ben cuit. Es busquem aquell punt entremig. De la textura i trobar les diferències. I trobar-lo al moment que el tinguem a l'entrepà. Aquí l'hem posat. Sabem, com una paella gran aniria millor, aquesta que hem portat és millor petita. Hem fet la idea en el plató perquè ho puguem veure, perquè ho vam fer amb unes mides, també, i us ho dic, i moltes vegades sempre em sentireu que els hi dono les gràcies, perquè ells estan acostumats, lògicament, a la seva professió, al seu restaurant, té unes cuines com és industrial, amb unes eines, unes essis, i que aquí els hi fem fer unes filigranes, amb el qual sempre els hi agraeixo, per això, que em fan amb bona voluntat, i escolta, jo amb un somriure, que escolta, això no té preu, en aquest cas. Sí, aquesta paella l'hem portat de casa meva, vull dir que... Sí, perquè en el moment no són les petites que tenen en el seu establiment, i que sempre els hi agraïm, i des d'aquí, a tots els que passen per aquí, les gràcies sempre per hi participen en aquest cas. Sí que recordar-ho, el restaurant hostalet de la Vall d'en Bas. Penseu que el restaurant un any més surt a la guia del Vic Gourmet, que és l'estrella Michelin, però pels restaurants que tenen un preu mig de 35 euros, són un preu més ajustat. I cada any surten a la guia, amb la qual estan molt orgullosos el restaurant hostalet, en el qual continua una vegada amb l'aposta per la membre de cuina volcànica, amb l'aposta de qualitat i que és reconegut, que això és important, tot de fora, però que nosaltres, i nosaltres des d'aquí els reconeixem, perquè realment és un establiment al qual sempre ajuda i tenen una gastronomia a la qual estem tots satisfets i en aquest sentit orgullosos. Amb la qual cosa transmeto en aquest sentit tant a tu, David, com a en Josep i a tot l'equip del restaurant Hostalet per sortir en aquesta guia, que realment és molt difícil i no n'hi ha pocs a tot Catalunya que hi siguin en aquesta guia presents. Molt bé, això està. Està quedant, ja t'ho dic, aquests olors, quan estan cuinant, que engresca, perquè notem aquests aromes i ens van engrescant per aquest entrepà. Ens obre la gana, sí, és l'aperitiu del cuiner, és aquest. Estàs sentint l'olor de l'aliment quan... Totalment. ...el vas cuinant. A més que amb aquests entrepans, fixeu-vos, és que serà amb l'enveja. Us imagineu quan us veieu tots, va, vinga, som un grup, anem a fer l'entrepà en aquest moment i demés, escolta, comences a treure l'entrepà i apareixes tu amb aquest entrepà, doncs, escolta, doncs... Sí, sí, sí. Tio d'orgull, que diuen, eh? Jo que dius. Perfecte. Li veus bé, en aquest sentit? Sí, faltarà una miqueta. Un puntet encara, David. Està relançant el pebrot, mentre endevinava parlant, una mica de sal, una mica de pebre. I ja està. El posarem aquí, eh? Posarem una safata. Sí, perquè el que farem és passar-lo a nevera per poder-lo baixar a temperatura. Sí. Correcte, en aquest sentit, i així el puguem posar després més en fred a l'entrepà. Correcte. Ara, com que no tinc gaire temps, ho farem directament aquí. Sí, correcte. Però el recomanable seria passar-ho a la nevera primer i després l'empletem. Quan estigués fred, el poguéssim empletar. De moment ho farem així, perquè així ho teniu i ho podeu veure tot en el programa. D'acord. Perfecte. Així aquí, ben farcidet. L'hem tirat així, que no ens acabi d'obrir del tot. Correcte. Perquè així ens és més senzill, no se'n cagui, no? Quan anem farcint, no ens caies pels cantons i d'aquesta manera ens aguanta aquesta farsa que estem posant aquí, eh? D'acord.
Quins colors que té l'entrepà. Home, no, ja ho dic, serem l'enveja dels entrepans aquí, sí. David, escolta'ns, doncs unes idees que anirà fantàstic, això. Amb això així. Ja li volies fer el top. Sí, ara una mica del bocat, que ens donaran textura de greix, una cosa més suau a dins l'entrepà. Val. El bocat ja sabem que és una cosa una mica delicada, que se'ns oxida fàcilment. Sí, és correcte. Sí, però que té un gust, lògicament, diferent, en aquest cas, no? Exacte, així, com ho veiem. El pinyol a dins. Perfecte. I el pelem. Traiem una cullera. Sí. Aquí, aquí. Sí, aquesta. Exacte, amb la mateixa cullera, fixeu-se, com hi agafa. T'has de posar-ho aquí, sí, no sé, sí, posar aquí en el plat. Veieu, la pela ha quedat ben... No, no, escolta. Ben neta. Aquí, ben escurat i ben col·locat i fent una forma senzilla. Ja la posarem aquí i la tallarem. Podràs fer unes làmines, eh? La idea és fer unes... Exacte, fer unes làmines. Exacte. I puc-les posar... Posem les làmines aquí, directament sobre el pollastre i el pebrot. Així. Sí. Perfecte. I ara, com que sabem que li passa això, que se'ns oxida molt ràpidament, sí, hi posarem un raig de llima. La llima que ens donarà aquesta frescor, eh? Aquesta cosa, aquesta frescor que ens donarà i que el que ens permetrà a l'oxidar, doncs, tindre-ho i donar-li aquest toc en aquest entrepà. I fresc, serà un entrepà molt fresc. I sí, ara és calent, però hauria de ser fred i ens passarà molt més bé. Perfecte, doncs si us sembla, ara que ja tenim aquest plat acabat amb aquest entrepà espectacular i també, el que anirem a fer és repassar els passos que hem arribat fins aquí. Primer tallarem els pebrots a tires i la ceba en juliana. Tallarem també el pollastre a tires. En una paella amb oli hi estovarem els pebrots i la ceba. Hi posarem el pollastre i l'acabarem de coure. Ho salpebrarem i ho refredarem. Després tallarem el pa per la meitat i l'untarem amb maionesa. Un cop fet això, hi estendrem la barreja de pollastre i pebrot. Ja per acabar, tallarem l'albocat a làmines i l'estirarem sobre el pollastre. Ho ruixarem tot amb un suc de llima o llimona perquè no s'oxidi. Tancarem l'entrepà i ja ens el podem menjar. Molt bé, David, doncs escolta, ara que tenim aquest entrepà, anem al nostre concurs, sí, que tenim un premi, un àpat per dues persones al restaurant L'Hostalet. I el concurs, la pregunta del concurs d'avui farem és, ho he comentat, el restaurant de L'Hostalet ha sortit una guia que reconeix la qualitat dels restaurants, fins a 35 euros de preu mig de menú. Quina guia és aquesta? A, la Vic Gourmand, B, el que és els Tres Sols, o C, el millor forquilla del restaurant. Escolliu la que considereu que és la veritat, i ens envieu la vostra resposta al nostre correu electrònic del paisatge a la taula, @gmail.com. I també vieu aquest programa i tots els que han fet a Xip TV, la televisió, la carta d'Olot Televisió. I crec, David, que primer donar-te les gràcies, perquè mira que fer-te un entrepà, fer-te donar un entrepà, marcar-ho i poder-ho presentar-ho i que, en definitiva, tingui aquest nivell, escolta, és d'agrair, i que segur que els anirà molt bé a tots els que ens veuen al nostre programa. Sí, sí, sí. Però, si et sembla, quedem fins la setmana vinent, a veure quines sorpreses ens portaràs, David. Ja ho veurem, sí. Fins la setmana vinent. La setmana que ve.